Terrassa recupera 16 segles d'història amb la restauració de l'antiga seu episcopal d'Ègara. En la visita al conjunt monumental, el president de la Generalitat, José Montilla, ha destacat la importància de la restauració per a la conservació del patrimoni cultural català. La Generalitat encapçala des de fa temps un esforç institucional ingent, amb participació i aportació també de molts altres actors, per recuperar al màxim i el màxim possible de peces del nostre patrimoni a tot el país, al conjunt del país. La seu d'Ègara, coneguda entre els terrassencs com les esglésies de Sant Pere, data del segle V després de Crist i està considerada un conjunt arquitectònic únic a Europa. El pla director que va marcar el full de ruta per a la restauració va néixer fruit d'un acord entre la Generalitat, la Diputació de Barcelona i l'Ajuntament de Terrassa. En total, la recuperació ha suposat una inversió de més d'11.000 milions d'euros, sufragats també per l'Estat espanyol i Caixa de Terrassa. Després de la visita s'ha celebrat una missa a l'església de Sant Pere i un concert d'orgue i tenora. L'últim tras de l'acte l'ha dibuixat la companyia de dansa Deambulants, amb un espectacle de sardana aèria.